quina estesa de tomàquets que ens porta la Míriam. Molt bona tarda. Bona tarda. Cada dia ens agrada més aquesta secció. És impressionant. I els colors de l'estiu, què me'n dieu? D'aquests colors que són així taronjats, vermells, fem un canvi cromàtic tan destacable. A casa veuen el color, com sempre l'olor no arriba a casa vostra, la Lali sempre ho diu a la seva secció. Exacte. I fa així a l'olla per veure si us arriba. A veure, tirem-ho cap allà. Tu t'amorres aquí i és allà a l'hort. Ah, estiu. I escolta'm, i tu què diries que fa olor d'aquí? El tomàquet o què fa més olor d'aquí? No t'ho sabria diferenciar. Tot plegat. Tot Clar, plegat? si tu agafes el tomàquet, jo aquí noto l'olor del tomàquet. Espectacular. No? Però la fulla també té ja veuràs olor. d'on ve la màxima olor. Ens ho explicarà. Qui? Va, qui? Pere Miquel. Ah, molt bé. Home, hem anat a Sant Boi a veure les tomaqueres del Pere Miquel, que ja ens va dir, diu, ja podeu venir, perquè ja tinc tomàquets, comencen a sortir ara mateix els tomàquets. A més, és aquell senyal inequívoc que arriba ja l'estiu. Sí, noia. En tindrà de 4 tipus, ara de moment es comença collint 2 tipus, que són aquests que teniu aquí davant. Quin és? El primer d'ells és el cherry de pereta. Hi ha el cherry rodonet, però aquest ja veieu que és així en forma de pera. I l'altra estrella d'ara mateix és el cor de bou. Clar, els dos són tomàquets, els dos tenen pràcticament la mateixa temporada. Per tant, anem a descobrir ara quina és la temporada dels 2 tomàquets i a veure si hi ha diferència. Som-hi, Pere Miquel. El cherry és un tipus de tomàquet que té una temporada semblant al tomàquet tradicional. Podríem començar a mitjans de maig, ja podem trobar cherry d'aquí al Baix Llobregat i s'allarga fins al setembre, octubre, novembre, que seria el que s'ha plantat tardà, no és el mateix. El cherry sí que és un tomàquet que té 1 mes i mig de collita, després ja hauríem de tornar-lo a plantar i tornar-lo a collir. Curteta la collita, eh? Sí, a més es concentra ara tot a l'estiu. Clar, sempre anem a mirar la meteorologia, la climatologia. Què necessita el senyor tomàquet per créixer així d'estupendo i, a més, anar agafant aquesta tonalitat tan especial? Som-hi, Pere, què necessita? Necessita unes temperatures suaus, necessita que sí. A veure, el tomàquet necessita calor, que passa que perquè en aquesta temporada que puguem tindre el tomàquet necessitem que anteriorment tingui una temperatura més elevada que la que hi ha aquí al Baix Llobregat. Aleshores, el que fem és donar-li entre 5 i 10 graus més perquè creixi bé. Ara, en aquest moment, si el tinguéssim fora, com amb la temperatura que fa, ja ens aniria bé. Però si l'haguéssim plantat a fora, segurament encara, ara justament començaria a florir. Ara, si veieu, ja tenim 2 o 3 floracions que ja comencen, es poden collir i justament començaria a florir la primera. El que mires és d'avançar la temporada per poder fer 2 plantacions, però l'hivernacle principalment el que fa és donar-li temperatura. Donar-li temperatura i estalviar aigua, perquè com podem fer el rec per goter, doncs estalviem molta aigua, a més de que aquí dintre penseu que és on podem fer els productes més ecològics. S'avancen una miqueta, Sí. no?, respecte a potser a persones que tenen hort, que el tomàquet és una estrella, Esclar. i diuen els meus encara no estan del tot. És ben bé per això. Ara mateix ell deia, també a l'hivernacle podem fer l'agricultura més ecològica. Ara ens explicarà per què ho ha dit, això. Potser per protecció, jo m'he imaginat que protegia més, no sé de què. Sí, vas bé, però ja veuràs ara quin ingredient hi tenen allà per fer una agricultura així força natural, en podríem dir. Però el que comentàvem sobretot és la temperatura. Heu de pensar que també aquelles coses que vosaltres no podeu veure, però que nosaltres hem hagut de parar 3 moments, perquè penseu que estem xerrant amb en Pere Miquel, tocant els tomàquets, collint tomàquets, volem veure ben bé com és el seu matí a l'hort, i penseu que hem hagut de sortir en Javi, que és el càmera, la Marina, que també ens acompanyava, de la calor que feia. Era impressionant. Per tant, és per això que tenim ara aquests tomàquets estupendos, perquè es provoca aquest clima. I anem a veure el per què és aquesta agricultura natural. Perquè, goita, la pol·linització és especial. Som-hi. Penseu que aquí, per exemple, la pol·linització es fa per abellots. Fem lluita biològica, que és, per exemple, la mosca blanca és un dels problemes més grans que tenim aquí al Baix Llobregat. Doncs es posen unes parafines amb els ous
l'encàrsia, que és el depredador natural de la mosca blanca. La mosca blanca, aquí al Baix Llobregat, és un dels problemes més grans que tenim. Llavors, com neixen el mateix, eclosionen els ous al mateix temps que neix la mosca blanca, s'alimenta un de l'altre, no hi ha problema. Això si ho féssim a fora al carrer i al voltant nostre no fessin el mateix, el problema que tindríem és que quan s'acabés la mosca blanca a la nostra plantació s'aniria a menjar la del veí i la mosca blanca del veí vindria a la nostra. Per això que la gent a vegades pensa un hivernacle avui en dia és un lloc on pots controlar més les condicions per fer una agricultura ecològica sense tindre que estar pendent dels factors dels altres. Escolta'm, no havia tingut jo en compte això, Sí, ens ha dit, diu, si veieu un abellot, que ja l'heu vist a les primeres imatges, era gros, negre, diu, no patiu, d'entrada no pica, feia molt soroll perquè anava voltant per allà, però deia, clar, és l'ingredient clau que el tenim posadet aquí dintre i ell ens ho controla tot, que el tomàquet pugui sortir bé. Per tant, és per això que si veieu un hivernacle, moltes vegades és això que dèiem, Pere, tendim a pensar, i aquests hem fet hivernacle, i no, que va bé. I ara anem a veure, escolta'm, agafem això. D'entrada, us hem de dir que, goita, cauen gairebé sols, Sí. Penseu hi ha uns quants aquí que ja s'han desprès. Exacte. Aquest no cal ni collir-los, ni molt bé, estirar-los, ni res. Veieu, a cada estrelleta, evidentment, li correspon un tomaquet, però el Pere ja ens ha dit, diu, pensa que arribareu a plató amb l'Emma i us haureu caigut tots els tomàquets perquè cauen. Tal qual, Pere, tal qual. Estan tots per aquí, deixats anar. Has vist? Mira, si en queden aquí, en queden dos. És que surten, mira, ja veuràs, quadrada, treu. A veure... És que no cal fer cap mena d'esforç. Res. A veure què ens en explicava de com es treuen els tomàquets en Pere Miquel. Estem al tròpic. Sí. Redéu de Déu, quina calor. Aquí se'ns quedarà una pell fina. Quin horari feu per collir el... No, aquí ja a les 10 del matí, normalment a l'estiu ja no es cull més. Pot haver-hi algun dia al principi de temporada que culls, que no n'hi ha tant, que com tens altres feines encara a l'exterior, que se t'allargui més. Potser avui veureu algú per aquí collint ara a última hora perquè tenim altres feines. Però normal, quan tenim molta producció, que ja comencem a collir, aquí comencem a les 6, 7 del matí i a les 10 del matí ja separat. I com funciona això? Com hem de començar? Home, clar, és evident que el verd no el toquem. No, seria bo que no. Exacte. I això com funciona, Pere? No, a veure, com veieu, comença a madurar de baix cap a dalt, veieu? Com més avall, més madura. Moltes vegades el que es fa és... No, això no passa res, això és molt... Aquest tipus de pera que fem nosaltres no és per collir, és per collir-lo suelto com està aquest, per exemple. Moltes vegades la gent espera que maduri tot el que és el gotim per collir-lo sencer. El que passa que no és el cas d'aquest tipus, perquè és un tipus de tomàquet que té la pell més dura i a nosaltres tampoc ens agrada que sigui tan dura la pell. És més fineta, és més delicat, no s'aguanta tant a lo que seria el pom, però en canvi veus, un cop l'agafes, és un tomàquet que si el tastes, és com un bombó, això. Aguanta perquè té la pell fineta. I has sentit, exacte, què deia en Pere? És com un bombó. Sí. Andiamo, som-hi. Va, som-hi. Va. Que fa una explosió, pam! Jo només us dic una cosa, sorprèn, Això en boca sorprèn. Quadrada. Vinga, som-hi. Endavant. No explotat, és com molt melós i superdolç. Penseu, que és ben bé el que ha dit en Pere. És un bombó. Perquè moltes vegades tenim en ment... I no notes la llavor gairebé. Que no? No. Que fafa. Però això... No es nota. Això és per anar picant. I tant. En Pere deia, escolta'm, en comptes d'anar a la platja i agafar els cacauets, que a més se us posaran en aquelles zones que tenim, que se'ns posa tot, clar, diu, aneu picant això. Clar, vosaltres, si ara mateix a casa teniu d'aquells xerris que són tan rodons i que si els poseu a l'amanida són com un pèl amarg, són allò de... Penseu que això no té res a veure, O sigui, és que fins i tot sembla que porti melmelada de tomàquet a dintre. Sí. Que sí, és realment molt dolç. La textura per dins és ben diferent al rodonet. Exacte. I era això, la pell tan fineta, per això cau. I ara anem a una de les altres estrelles. Va, cor de bou. Cor de bou. Què? Per què? Què és el cor de bou? No sé, jo saps que d'entrada l'he confós amb un tomàquet de Montserrat, per tant no em preguntis gran cosa. Aviam, cor de bou. Pere, què és el cor de bou? És un tipus de tomàquet que evidentment, la seva forma s'hi sembla una mica al cor de bou. Ara si em preguntés com és un cor de bou no t'ho sabria dir, però jo te'l dibuixaria així perquè com
per això té el seu nom. És un tipus de tomàquet que últimament s'ha posat molt de moda. Aquí a França estava molt de moda fa molts anys. I cada vegada hem anat descobrint, també ve de Perú, de Mèxic, també ve de per allà. I la característica principal que té és que és molt carnós i és molt dolç. És molt dolç. A més, el podem collir una miqueta més verd del que seria habitual, que és dolç, i el podem deixar madurar i no se'ns acabarà d'estovar del tot i seguirà sent igual de dolç. És un tomàquet que a l'hora de fer una amanida només de tomàquet, és que no necessites res més. Té molta personalitat, aquest tomàquet. Ens agrada. Que Un sí, tomàquet amb personalitat. Deia una amanida, però ja sabeu, ja saps, Pere Miquel és un cuinetes. Pere Miquel, com més l'hem de fer, el cor de bou? Home, hi ha moltes maneres de fer aquest tomàquet, no? Però a veure, per exemple, a l'hora de fer un entrepà tan senzill com la gent a vegades fa l'entrepà, proveu un dia d'agafar un cor de bou ben maduret, el talleu a llesques, i el poseu al pa i després el que vulgueu vosaltres. No cal que li poseu ni sal, ni res. Si us agrada, sí, no? Vull dir, però podeu posar, per exemple, el tomàquet i després pernil serrà a sobre. Escolta, és espectacular, això, espectacular. O senzillament, penseu que la forma que té és molt fàcil de buidar aquest tomàquet. Es buida el tomàquet una miqueta, retirem el que hem buidat i podem posar una miqueta de formatge, d'orenga, Està cansalada li podem posar, Està cansalada. I bueno, escolta'm, i això després ho poses a gratinar una miqueta, escolta'm, se't cava les llàgrimes menjant això. Se't cava les llàgrimes i a més el tipín se't queda, escolta'm, perquè la cansalada, el tomàquet ho elimina tot. Havia de sortir la cansalada. La cansalada d'en Pere Miquel. Escolta, quadrada, prova. Fantàstic, provem-lo. Vuiteu com és el cor de bou de dins, allò que deia, a diferència de, per exemple, la quadrada ens comentava el tomàquet de Montserrat, heu de pensar que el tomàquet de Montserrat té forats, El cor de bou està absolutament... Però de fora s'assembla una miqueta. Sí, no vas mal encaminada. L'únic que de dintre sí que si el poguéssiu obrir i veuríeu... És boníssim. Que sí, veuríeu aquesta diferència. I un cop érem allà, clar, li he preguntat per l'olor. Val, que això ho dèiem en començar, va. De la fulla, del tomàquet, d'on, no? Som-hi, anem-hi. Recordes fa un temps, Pere, allò que va sortir al món de la política? Tomàquets amb gust de tomàquet. Sí. I l'olor, perquè aquí fa una olor tremenda. Sí, però em deies que això té un secret. Sí, però a veure, els tomàquets amb gust de tomàquet n'hi ha hagut sempre, El que passa s'ha de saber trobar, Vull dir, aquí n'hi ha hagut sempre amb gust de tomàquet. El que passa que si anem a buscar-los a l'altra punta, doncs després no es poden exigir. Però aquí tenim tomàquet amb gust de tomàquet, aquí al Baix Llobregat, i a Catalunya, no els hem deixat de tenir mai. Després l'olor la gent es pensa que és el tomàquet el que fa olor, i curiosament... Jo pensava que era el tomàquet, coi. Doncs si us hi fixeu aquests palets que té la tomaquera, Sí. si vosaltres passeu la mà per aquí i t'olores, notaràs que el que fa olor és la tija i les fulles. Això serveix també per conservar una mica la humitat de la tomaquera perquè no s'arribi a assecar quan fa molta calor. Però realment aquestes vellositats donen més olor que el tomàquet en si. Com arrenco el cor de bou? Amb cuidado, sempre amb cuidado. Això sí. Els cors s'han de tocar, sempre s'han d'anar amb cuidado amb el cor. Quanta raó tens. A veure... Home, no té molt de secret, És que jo potser d'entrada et diria que el giraria i què, ho faria bé, això? Bé, depèn, si vols girar-lo pots girar, però et costaria més, Sí. Tu com ho fas, tu, Pere? Ja, mira, veus, al final hem tret malament. Ah, sí? Molt bé. O sigui que per culpa meva... No, lo bonic és que quedi la punzella a sobre, però bueno, no passa res. I tu com ho treus? Perquè jo t'he dit rodar i escolta, Pere, que jo no en sé. Tu què fas? Ho talleu directament? Nosaltres a vegades fem un cop sec perquè es trenqui la punzella, però a vegades quan és molt tendre, si vols que surti també hauries de tallar amb unes tisoretes. Clar, dona, i així et queda així de bonic, tu t'has quedat sense. Que jo li he dit que escolta, jo el rodaria. Diu, diu, si ho vol rodar. Dic, no, però és que jo no en sé pas, Pere. I em diu, veus, mira, goita, per això no s'ha de rodar. Ja veus, dues delícies, avui. Pere mini, o sigui, cherry de pera, i el cor de bou. Que amb el cor s'ha d'anar amb cuidado, diu el Pere. Quanta raó té en Pere. Molt bé. Vinga, brindis, salut! Apa-li!